El Centre d'Innovació Anoia participa en un projecte per convertir els insectes en una font proteica de qualitat. El Consell Comarcal de l'Anoia aprova i presenta el Pla Estratègic Turístic de les Valls de l'Anoia. L'igualadí Roger Argemí cantarà en català al Festival Liet Internacional, l'Eurovisió de les Llengües Minoritzades. El Centre Tecnològic Leitat, a través de la seva seu situada a Vilanova del Camí, a l'Anoia, participa des del passat 1 d'octubre en el projecte Sucinchain, destinat a investigar en la producció d'insectes com a font proteica de qualitat per a l'alimentació animal i també humana. El projecte compta amb un consorci multisectorial dins del qual Leitat participa en el processat de larves per l'obtenció de farines proteiques. Leitat és un centre tecnològic català que té diferents seus al territori, a Catalunya, i una de les seus és aquí a Vilanova del Camí, on treballem el grup de biorecursos i tecnologies agroalimentàries. Aquest grup estem focalitzats en tot el que és les tecnologies d'extracció i conversió per l'obtenció de compostos actius procedents de diferents fonts, procedents de residus agroalimentaris, però també treballem amb fonts alternatives com ara les microalgues o els insectes. Llavors, a partir d'aquests biorecursos, nosaltres n'extraiem fraccions d'interès, compostos actius, per desenvolupar nous ingredients. Ingredients alimentaris, per alimentació humana, per alimentació animal i també per nutrició vegetal. Els insectes estan considerats com el nexe que falta dins el sistema alimentari per arribar a una economia circular que permeti fer front, de manera sostenible, al constant creixement de la població mundial. Les estimacions calculen que l'any 2050 hi haurà més de 9 milions de persones al planeta, una xifra que comportarà una demanda més elevada d'aliments. Tenim una línia d'insectes, de la cria d'insectes i processat d'aquests insectes, i aquesta línia està focalitzada en una estratègia que hi ha a nivell mundial, que és la població del futur i l'alimentació del futur. El missatge de la FAO, de fa uns anys ja que va sortir, diu que el 2050 serem més de 9.000 milions de persones al món. Llavors, per alimentar aquesta població, està calculat que entre 2015 i 2050 s'ha d'incrementar la producció de proteïna un 50% s'ha d'incrementar. Els insectes i productes derivats ja han estat reconeguts com una font d'obtenció de proteïnes molt valuosa. Estudis com el que fa Leitat, el Centre Tecnològic Anoia, han de servir per proporcionar les dades necessàries com per reduir el cost de la producció, el processat i la comercialització dels productes a base d'insectes i aconseguir que s'integrin a la dieta humana de manera segura i sostenible. Els insectes són molt sostenibles perquè aprofiten molt bé el seu menjar, el seu pinso, el seu substrat en aquest cas. Per tant, per exemple, per produir un quilo de proteïna de vaca es necessiten 30.000 litres d'aigua i es necessiten 40 quilos de pinso. En canvi, per produir un quilo de proteïna d'insecte només es necessiten 15 litres d'aigua i 3 quilos de pinso, que a més en aquest cas són residus agroalimentaris. Per tant, els insectes és una línia de proteïna molt sostenible. Els objectius del projecte són aconseguir que un 10% de la proteïna de dietes animals i un 20% de la dels humans es reemplaci amb proteïna d'insectes. La previsió és que el projecte, dotat amb més de 8 milions d'euros de pressupost, es perllongui durant 4 anys. Leitat participa en el procés de desenvolupament de farines proteiques. En aquest procés el que es pretén és desengreixar-les perquè d'aquesta manera s'obtenen proteïnes aptes per consum animal, en aquest cas, i enriquides amb proteïna. Llavors estudiem diferents processos, diferents pretractaments, per després seguir amb un procés de centrifugació i millorar aquest rendiment d'extracció. I en aquest cas treballem amb la mosca soldat negra per desenvolupar pinsos. L'any vinent, els productes que s'elaborin a Leitat i també en els altres països partners del projecte es posaran en comú en unes jornades de treball a Dinamarca, on s'avaluaran sensorialment i també en el format d'envasat i packaging. Participem en el desenvolupament de diferents productes càrnics i juntament amb els altres prototips que faran els altres partners del projecte s'enviaran a Dinamarca, on es faran un workshop de 3 dies que tindrà lloc el mes de gener del 2020 i allà s'avaluaran sensorialment, també se donaran informació sobre la qualitat d'aquests prototips, també sobre packaging, temes d'escalat industrial i altres dubtes que puguin sorgir.
Les mostres que surtin després d'aquestes jornades de treball a Dinamarca seran avaluades per famílies daneses i portugueses que les introduiran a la seva dieta durant uns dies. El Consell Comarcal de l'Anoia ha aprovat i presentat el Pla Estratègic Turístic de les Valls de l'Anoia, un projecte que té per objectiu potenciar els atractius turístics dels municipis de Cabrera d'Anoia, la Torre de Claramunt, la Pobla de Claramunt, Capellades, Vallbona d'Anoia, Piera, els Hostalets de Pierola i també Masquefa. La iniciativa sorgeix del Consell Comarcal i de la voluntat conjunta de tots aquests municipis de potenciar una àrea on el paisatge, la natura, el patrimoni i la gastronomia poden contribuir a construir una oferta turística de gran atractiu, precisament en un territori on el turisme no ha estat encara desenvolupat com un motor de creixement econòmic. Amb el suport de la Diputació de Barcelona s'ha dut a terme una diagnosi per avaluar l'oferta i els recursos disponibles i les seves potencialitats, i a més per identificar la posició actual i els principals atractius i debilitats del territori. Els aspectes avaluats han estat elements com el clima, el paisatge i l'entorn, la neteja, la seguretat i la tranquil·litat, l'accessibilitat, el comerç, la gastronomia i els allotjaments, la varietat d'activitats proposades, el patrimoni arqueològic, històric i industrial, o també la cultura de col·laboració entre agents privats o entre entitats públiques i privades, entre d'altres. Avui en dia, aquesta zona de l'Alta Anoia està poc orientada cap al sector turístic. Es tracta d'un sector en fase molt incipient i això es tradueix en mancances com la poca oferta en àmbits majors com l'allotjament, la restauració o l'oferta d'oci i activitats. A nivell territorial i de marca també es constata una manca de sentiment de pertinença al concepte de Valls de l'Anoia i una falta d'iniciatives i sinergies entre els 8 municipis, malgrat el lligam natural entre tots ells que suposa el curs del riu Anoia. Encara ho sento com si fos etern, hipnotitzat en un instant que no sé definir. Cada dia és diferent. Els propers 3 i 4 d'abril de 2020, el jove artista igualadí Roger Jamí representarà la llengua catalana a l'important certamen musical Lied Internacional, conegut popularment com l'Eurovisió de les llengües minoritzades. El català participarà al festival amb la cançó La fina línia, que forma part del seu últim treball titulat Gravetat, publicat per la discogràfica Crea Músic. L'artista ha estat seleccionat entre una cinquantena de propostes i competirà amb altres 19 intèrprets d'altres nacions sense estat, cadascú cantant en la seva pròpia llengua. El Lied Internacional, que aquest any tindrà lloc a Dinamarca, està promogut pel Consell d'Europa i aquest any arriba a la seva 13a edició. Després de diversos anys d'absència, el català tornarà a ser present en aquest festival que tria el seu guanyador o guanyadora a través d'un jurat d'experts. L'igualadí Roger Jamí compta amb dos treballs discogràfics, Un nou sentit, de l'any 2016, i Gravetat, del 2019. Entre d'altres fites, ha fet duets amb el guanyador d'Eurovisió, Mans Zelmerlou, o el reconegut Manu Guix. També ha aparegut amb la seva cançó Ara te'n vas a la sèrie Les de l'hoquei, emesa per TV3 i Netflix. A més, ha compost Loco por sentir, la banda sonora oficial de la sèrie de Gol TV, La empresa más loca del mundo. Paral·lelament, el compositor i productor ha fet les seves primeres incursions en el món de la composició amb autors nacionals i també internacionals. Els seus colors no són ni blaus ni marrons, no cal definició. La fina línia no hi és.